Ja gravo. Ja grava? Què dius? Moja, quatre preguntes, vale? Val. Molt senzilletes. Vinga, la primera. Tu saps què vol dir abans d'ahir? Sí. Sí, no? Un dia abans d'ahir. Un dia abans d'ahir, exacte. Molt bé. Digue'm quin dia és dos dies després d'abans d'ahir. No sé. Dos dies després d'abans d'ahir. Quin dia és? Ah, demà passat. Avui. Avui. Us ho podeu estalviar? Va, home, això ja som prèvits. Ja, ja, tio, d'acord? Va. Vinga, va. Segona pregunta, eh? Segona pregunta. Ah, ok. N'hi ha quatre. Pensa, hi ha quatre. Acaba, ara t'ha de dir. Mira, imagina que hi ha un nadó negrito que acaba de néixer. Un asi. Negrito, d'acord? De quin color és la seva cama? Una cama de quin color és? Negre, marró. Negre, marró, no? Sí. I un braç? Negre, marró. I l'esquena? Negre, marró. I les dents? Blanques. Blanques. Ah, no, que no en té. Oh, bueno. Tercera pregunta. Vale? Tu digue'm, com es diu la dona del pare del teu germà? Vale, el meu germà no està casat. La dona del pare del teu germà. Ah, vale. Reixida. I qui és la Reixida? La mare. La teva mare. Perfecte. Molt bé. I l'última. Vale? Digue'm, quin animal de tota la capa de la Terra creus que és el que té més dents? La formiga. La formiga. Sí, la formiga, creus? Sí? Saps o no ho saps? No. No? Tauró? No? Bueno, a veure si algú altre ho sap. Gràcies, moja.